Ens trobem al Club Patí Vic, que a partir del dia 1 de gener del 23 passen en mans municipals. Hi haurà una primera fase on l'obertura de les instal·lacions seran dels dos pavellons, les pistes de pàdel i pistes de tennis, per ús escolar i federat. I per tant, des d'aquesta setmana, l'última setmana de desembre, tots els socis que vulguin fer servir les instal·lacions del Vic ETB que s'ha posat en mans de l'Ajuntament de Vic per poder donar oferiment a tots aquests socis que vulguin anar a les piscines, a la zona de fitness o activitats dirigides, puguin anar durant aquest temps en el Vic ETB, per tant donar gràcies al Vic ETB, i a partir d'allà comencem el projecte conjuntament amb la taula d'activitat física i esport, la taula d'esports de la ciutat, amb treballar el projecte del nou futur de les instal·lacions del Patí Vic per obrir una instal·lació municipal a l'abast de tothom, per tota la ciutadania, perquè tingui els espais necessaris i sigui una instal·lació com Déu mana. Treballem en el futur de la nostra ciutat en el món esportiu per treballar que aquesta peça del Club Patí Vic sigui una joia com ha sigut fins ara, però que estigui adequada als temps d'avui. Gràcies a tots els socis i sòcies que han fet que el Club Patí Vic arribés fins a dia d'avui a la nostra ciutat amb tots els èxits, amb tota la vessant social que ha durat tots aquests anys, i per descomptat que en el futur de les noves instal·lacions tindran un lloc preferent i per tant seran ells els que seran els primers informats en poder tenir la informació de com quedarà aquesta instal·lació que tindrà la nostra ciutat i complementarà tota l'oferta esportiva amb les instal·lacions que ja tenim a la ciutat.